Han dit que és important escoltar, tindre sensibilitat i responsabilitat i donar la cara. I en 8 anys no han fet ni cas del que els dia el Consell Agrari, els llauradors, les diferents agrupacions agràries del nostre poble i provincials que diuen que vostès tenien abandonats els camins rurals. Com poden tindre l'atreviment de dir que no ho han fet abans per una qüestió de diners? Vostès que en els 2 últims anys han rebut de la Diputació 720.000 euros a fondo perdut. Que vostès haurien pogut fer com molts altres municipis han fet, destinar-los a camins rurals, però no. Vostès volien destinar-los per a complir les il·lusions del senyor Belló, muntar un bar en Patos. I li van llevar els diners als camins rurals per a muntar un bar en Patos. I això és la realitat. Com poden dir que és un problema de diners? Si han tingut 720.000 euros els últims 2 anys, 720.000 euros, i no han volgut destinar-los a camins rurals perquè no els ha donat la gana. Miren, vostès són el govern de la mentida i de la manipulació. Vostès són el govern de Matrix. Són un govern que viu en una realitat paral·lela. Els veïns del poble denuncien camins rurals i vostès agafen els diners dels camins rurals i munten un bar en Patos, que ara està abandonat i ple de rates. Els veïns denuncien que vostès no han invertit ni un euro en col·lectors i que s'inunda l'avinguda Cedre i vostès anuncien un lletrero público dalt de la rotonda que costarà 9.000 euros. Els veïns denuncien que hi ha clubs com el de hockey que tenen que anar a competir i a entrenar fora de Vila-real per no tenir habilitada la pista a la competició que estan jugant i vostès anuncien una fonteta de 150 metres al costat de la seva pista. Els veïns denuncien que el poble està abandonat en el manteniment i vostès pinten 2 passos de zebra, 3 d'ells, i ens volen fer creure que han convertit Vila-real en Silicon Valley. I això són vostès, però és que ja les mentides no colen, de veritat, no colen. Miren, com volen fer-nos creure vostès estos plazos que ens han dit? Dit el senyor regidor, i ara, en estos 3 mesos, anem a executar el plan, però si han sigut incapaços en 14 mesos d'executar els plans de l'any passat. Si els plans del 2015 encara ni han començat les obres. Com poden dir que van executar en aquests plazos si n'hi ha una llista d'ajudes que molt probablement ens tocarà perdre perquè vostès no l'han justificat i esperem que la Diputació salvi a Vila-real de la seva mala gestió? Com poden dir vostès que van a executar 180.000 euros en camins rurals si les ajudes del 2017 van perdre 30.000 euros del camí rural per haver fet una mala gestió d'aquests diners? Com poden vostès vindre avui a dir així que ara van a ficar-se la medalla perquè a 100 dies de les eleccions és que no se'ls creu ningú? I vostè ha fet molt bé recordar els datos de lo que demanava el Partit Popular. El Partit Popular demanava 325.000 euros a l'any d'inversió en camins rurals, que multiplicat per 4 dona 1.300.000 euros a la legislatura. I per tant, si nosaltres havíem destinat aquests diners, el que ve de la Diputació i el que recaudem d'IBI rústica cada any, no haurà fet falta ningú esforç final de legislatura. Simplement haurem, en 4 anys, arreglat els camins rurals conforme manen els informes tècnics. I això és la realitat. Però el problema és que a vostè, senyor Valverde, no l'han ficat ahir per a solucionar els problemes de Vila-real. A vostè l'han ficat després de 8 anys per a 100 dies de les eleccions intentar amagar la seva mala gestió. A vostè l'han nomenat no regidor de serveis públics per ajudar als veïns. A vostè l'han nomenat director de campanya del senyor Belló. Igual que un altre company seu que ha llevat les delegacions per a nomenar-lo portaveu de campanya del senyor Belló. I això és directament proporcional al nerviosisme que hi ha en l'equip de govern i en les files municipals. Miren, avui ha caigut el govern de Pedro Sánchez, aquell govern que vostès celebraran brindant en xampany al despatx de l'alcalde. I en 100 dies vostès seguiran a la mateixa. Moltes gràcies.